Què tenen a veure les cançons amb l'auca dels oficis? Mapa de sons. Sempre he estimat les coses del món. M'encanta intentar trobar la forma de les coses. Leonard Cohen. En la societat preindustrial, cantar mentre es treballava era considerat del tot positiu. Amb una nova concepció de la producció i del control, en les primeres dècades del segle XX es va anar imposant la idea que cantar distreia de la feina, o potser, més exactament, que tot cantant el treballador mantenia activa una veu i una opinió que convenia controlar o fer callar. Podríem dir que les cançons estaven a la disposició de la vida expressiva de la gent, de la mateixa manera que les eines estaven a la disposició de la vida productiva i material. Si el mateix martell o la mateixa serra o una cullera podien servir per a diverses labors, no va més enllà de l'evidència afirmar que passava el mateix amb les cançons. En els anys de la postguerra, i encara més amb la denominada productivitat, des del 1960 les fàbriques i els tallers van anar quedant desposseïts de la veu humana i van ser ocupats cada vegada més exclusivament pel soroll, cada cop més eixordador, de la maquinària. Reproducció tàctil en 3D de la matriu xilogràfica dels músics. Selecció d'àudios a cura de Jaume, Ayats i Abellà. El pobre terrisser. Joan Tresserras i Lluís Codinacs. Vilanova de Sau, juliol del 1983. El caçador. Josep Crous i Josep, Verdaguer Roviretes. Les Guilleries. 19/6 de 1989. Francisca Ferrera, Joan Tresserras i Coma Joana. Vilanova de Sau, 7/7 de 1988. Cançó de Veremadors. Antònia Baudes i grup. Sa Pobla. Jaume Ayats i Abellà. Espai tàctil. Es poden tocar materials i objectes relacionats amb la música i fabricació d'instruments, com per exemple branca mig polida, baqueta, cordes, cuir, feltre, campanes, cascavell, cos d'un tambor, cos d'un flabiol.